Llavors, esclar, què ens passaven els voluntaris de l'època, i no sé si us passa ara això, ja m'ho direu en el debat. Ens passava que teníem molt bona fe, però eren també fàcilment utilitzables i manipulables, i que ens podien prendre el pèl. Això és una cosa que no passa res que et prenguin el pèl, però te n'has de donar. És el que no pots és ser voluntari, que et prenguin el pèl i que tu no ho vegis. I tu pots fer la vista grossa que et prenen el pèl. I potser a aquell home o dona li convé que tu et facis el tonto en aquell moment. Però ens n'hem de donar, perquè si no podem ser manipulats. A la meva època ho érem. Ara no ho som tant, potser, o no ho sé. I això era una de les coses que el funcionariat els neguitejava i els posava molt en guàrdia, no? I a part que no acabaven d'entendre la feina. Que la feina, jo vaig anar a joves i anava 2 dies o 3 a la setmana perquè em va agafar fort, els primers anys. I feia classes de llengua i literatura castellana i catalana, francès, on ensenyava els 2 o 3 que feien batxillerat i els hi feia classe. Se van mort quasi bé tots, menys un que no estudiava. Però els que estudiaven es van morir tots, de seguida. I estava en el mòdul més difícil, i on tenia atracadors de nivell que havien començat a atracar amb 16 anys. I recordeu que abans de la presó de joves, els nois estaven barrejats amb els homes a la Model. I recordeu que la majoria d'edat penal era 16 anys. I recordeu que la llei encara no estava prou desenvolupada per donar les relacions i les comunicacions íntimes amb la parella estable d'una persona. I recordem, per tant, i reconeguem, per tant, que dintre la presó hi havia violacions de nois. Això era una realitat crua i tètrica que es donava. Més enllà dels apunyalaments, que això era tant pels adults com pels nois. Afortunadament, la Generalitat amb això va tenir vista de seguida i va agafar les dones, perquè recordeu que la presó de joves de la Trinitat era la presó de dones. Probablement hi van sortir perdent les dones, però hi van guanyar. Ara direm que hi van perdre. Hi van perdre perquè la presó de joves era una presó. Però hi van guanyar perquè van passar a Bat-ras, que era un col·legi de nens dolents. I, per tant, tota la infraestructura era pensada amb un drama que hi ha dormitoris, encara n'hi ha avui. O sigui que no hi ha habitacions de 2, no hi ha cel·les de 2. Potser n'hi ha alguna aïllament, però no crec que encara avui estan dormint col·lectius prou importants. Però tenen el vàter en una intimitat, cosa que no passa a cap altra presó, a dintre la cel·la i el vàter, descobert, on realment una mica de mitja paret o una cortina, però no hi ha més. I jo crec que hi van perdre, perquè van perdre la presó específica, però hi van guanyar primer perquè les cruzades, que eren les monges que portaven la presó a l'època de la dictadura, van desaparèixer del mapa de seguida quan la Generalitat va arribar. Em sembla que ja no hi eren, havien desaparegut una mica abans. I després la presó de dones va ser més humana, entre cometes, si és que una presó que potser no era humana, però ho és. I la presó de joves, vam treure els joves de la Model. I van viure joves amb joves. I que hi hagi violacions entre joves és poc probable. Que hi hagi relacions consentides, això és una altra cosa. I en aquests moments això no és cap problema. Però en altres moments això sí que era un problema gruixut. La primera cosa que va fer la Generalitat va ser això, i això va ser un encert. Després van venir noves construccions. He d'anar acabant, perquè em passo els 40 minuts. No, ja vaig acabar. 5 minuts. Va. Van venir les noves construccions. La primera presó construïda per la Generalitat, el juliol de 1989, es va inaugurar, que era la de 4 camins. I que es va inaugurar en unes condicions molt maques, però que avui s'ha anat sobre punt blanc, i que el que era el camp de futbol s'han posat mòduls prefabricats, no s'ha recuperat mai el camp de futbol, i ha anat creixent la presó amb mòduls. I al costat s'ha fet la presó de joves, independent, moderna, bé, està bé.
Són presons dures, especialment al primer grau, on realment les cel·les d'aïllament són com les altres, amb el cranc, és a dir, la reixa que hi ha entre la porta de ferro i el contacte amb el pres, hi ha una cosa que es diu el cangrejo, el cranc, que és aquesta porta de ferro que si un intern està excitat o està violent, tu li passes la sabata de menjar allà i quedes a distància, en principi. Alguna vegada no, perquè alguna vegada un intern recentment han agafat per la solapa al funcionari i li han fotut un cop de puny i l'han deixat estès. Això havent-hi la porta, diríem, aquesta de seguretat. Però els patis, per exemple, de les presons modernes del primer grau són molt d'usos. El primer grau, recordeu que són 20 hores en el cas més tou de cel·la tancat i 4 hores de pati en companyia, però el grau més dur són 22 hores tancat i el pati sol. Per tant, això és d'una duresa tremenda. I a més pensant que molts d'aquests a vegades són malalts mentals i que si el metge no ha diagnosticat prou bé el cas, no van a l'infermeria d'entrada i poden anar. Ni van tampoc al psiquiàtric de Brians, també pot passar que no hi vagin. D'entrada, després quan veuen que cal, doncs ja se'n va. Es va fer després la presó de Brians-1, que es va inaugurar el juny de 1991 i que després també es va ampliar amb el que havia de ser una presó de dones independent, que és el que ha esdevingut un mòdul, però de fet és una presó que podia funcionar sola a dins de Brians-1 per dones, perquè les dones amb això també sou discriminades. No hi ha una presó per dones per compliment prou adequada i prou digna, no hi és. I a part que allà on hi ha presons noves, això la Carme Forcadell se n'ha queixat, i té raó, allà on hi ha presons noves estan pensades pels homes, però les dones estan totes en un mòdul, no poden participar en segons quines coses, és més complicat. No hi ha un... Per tant, es requereix que hi hagi una presó de dones. Una altra cosa que es va fer, 5 minuts, i acabo. Una altra cosa que es va fer per mi important va ser el mòdul hospitalari a Terrassa. Per què? Perquè sortíem d'una visió d'una medicina penitenciària i passàvem al tractament ordinari que rep qualsevol ciutadà, amb cues també i amb problemes, però que rep qualsevol ciutadà a la sanitat pública. Vam tenir molts problemes, em va ajudar molt el doctor Joan Costa Roma, ja traspassat, va morir d'un infart al cap de no gaires anys, gerent de Terrassa, i que vam lluitar colze en colze per fer entendre a la classe mèdica i a bona part de la classe de l'infermeria que la presó no aportaria cap problema, perquè és un mòdul separat digne, que no hi ha ni reixes, hi ha vidres contra bala i contra tot. Em deien Don Ignasi, perquè a la presó et deien Don, no sé per què, però et deien Don. Era una cosa, com diuen els funcionaris, que els diuen Don. Don Ignasi, no nos pongas la tentación, perquè esclar, anaven al mòdul d'infermeria, no veien cap reixa. Jo els deia, provat a veure si rompés el cristal. Un el va trencar, però no va poder sortir. El va quedar tot esmicolat, però no va poder sortir. Què vull dir? Que es va fer un mòdul hospitalari al costat d'un hospital de la xarxa del Consorci de Terrassa on es tracta els malalts com a malalts. Perquè teníem molt clar a l'època, i ara també, que un pres malalt, abans que pres, és malalt. Això ha d'estar claríssim. Clar, tot això xocava, tota aquesta visió que teníem, tota aquesta lluita que portàvem, xocava que em venia del voluntariat en bona part, i d'haver pogut posar el nas com a voluntari, haver pogut veure moltes coses, com a voluntari privilegiat. Això és veritat, perquè esclar, més també els interns també van, aquesta colleta de 8 o 10 que jo portava, que n'hi havia un, amb una que no porto, és ex-intern, està rehabilitat, quan em diuen si conec algun cas de rehabilitat sempre el trec amb ell, però amb tot ha fet alguna coseta més, però de poca importància.
Aquesta generació que jo vaig atendre, igual s'han mort la gran majoria, ara estan amb 52-53 anys aproximadament. I la veritat és que el fet del voluntariat m'havia donat una visió oberta i nova, que després també, com ha dit l'Eduard, immodestament per part meva, en la meva presentació, sí que és veritat que vam empènyer perquè s'obrís les portes de la presó a la societat civil, a les entitats, i sobretot anéssim assajant, i amb això estan treballant-hi molt ara, amb el que és el compliment fora de la presó en pisos tutelats. Això per mi és una gran cosa. I Catalunya està apostant... Catalunya té defectes, el sistema, perquè el sistema és difícil de canviar. I quan una cosa avances 10 metres i no costa res, i costa 3 mesos, i no costa res recular els 10 metres i uns quants més. Això passa en el sistema penitenciari. Però pel fet de venir de fora, de venir amb una visió fresca, d'intentar fer coses noves, vam tenir el suport dels consellers, més o menys, uns més, altres menys, però en línies generals, i amb això acabo, el més dur que vaig patir 2 o 3 coses fortes. Una, la que duia un mes, una pujada al taulà de la Model que va durar 5 dies. I a mi sempre em deien els meus caps de servei: vostè, director, no se mueva del despacho. O si era en català, ens ho deien en català. I dirija des d'aquí. Jo m'ho vaig creure, innocent de mi. I quan vaig veure que duíem 5 dies al taulà de la Model, amb la televisió allà, i que aquells tios no baixaven ni a la de drets, vaig dir, s'ha acabat, aquests tios no m'enreden mai més. Me'n vaig a la presó directament. I des de llavors vaig fer una cosa... Vaig fer una cosa que la vaig mantenir sempre. I per això estava poc al despatx i molt a les presons, que era el que jo em deia trepitjar l'arena. És a dir, és que no es desautoritzen, deien. No. Vosaltres feu la feina que heu de fer. Jo no dic que no la feu, feu-la. Ara jo vull veure què passa després de la feina que feu i quina recepció tenen els funcionaris, els interns i les internes de la feina que feu. I això jo tinc dret a mirar-ho. I no em vull fer el que t'ensenyen a vegades a les escoles de negoci, no em vull dir cap, perquè no me n'agrada gaire cap. No vull creure'm que perquè tens un organigrama ben parit, allò ja funcionarà. No m'ho crec. I a presons menys. I per tant és molt important, molt, que el director general o el responsable màxim, més enllà dels informadors, més enllà de la gent que té per treballar, més enllà dels subdirectors generals, més enllà de tot això, els directors trepitgin i els directors de la presó també, que els costa molt. Per què costa? I els subdirectors també els costa. Per què costa? Perquè quan entra sempre hi ha una llau de demandes i de queixes. Acabo aquí. I podria explicar mil anècdotes, però ja està. Penso que ja he acabat. I només dir que continueu amb la vostra feina, que penso que té tot el sentit del món que feu aquesta feina. Escolteu molt a la gent. La gent vol ser acompanyada i escoltada. El batxillerat que jo els vaig ensenyar, que em sembla que no em va provar cap, no va servir de gran cosa, perquè arribava a l'aula i el que tenia eren ganes de comunicar amb mi i parlar amb mi. Jo em dedicava a això. I si quedava temps fèiem classe. I si no quedava temps hi anava un altre dia. Si és que havien de passar un examen de l'UNED, no, l'UNED no, que era la Universitat de Distància. El que era per estudiar el batxillerat, no me'n recordo com es deia. No. Escolteu, acompanyeu, no us deixeu prendre el pèl, sapigueu llegir entre ratlles. Si esteu molt cansats, no prengueu la presó com un lloc que us porti relax, això no. Descanseu i ja hi anireu un altre dia. I sobretot seguiu treballant amb justícia i pau, que han fet i faran una bona feina. Gràcies per escoltar-me.